Sara. Mas começando cos din l'Upinhada de las Lanos, la collecto de resino del spis fuguet un rebengut per un fin de monde di las anados 600. Bernat e Safenno fugueron de mes lus d'arias a pratica aquero activitat d'un omeno professional. Dins aquest episodi de Biais, Bernat nu transmet sa tecnico anciano e nus mostro lus esprecit specifics a Biscarosso din las Lanos. Así que en los dunas, din causa estanys. Aquí hi ha els pins marítims que poseuen tots solats així. Tandis que l'altre país, din cada límit de la Gironda i de l'Ote-Garona, aquí que hi ha el país dels auiers, dels cops, i que ha lu la loi de Napoleó III, han degut assenyir les lanes, que han semiat i plantat els pins. Que m'aveva Bernat del museu, que soy de Biscarossa, ma famille, que érem arrosinais. Mon pare que havia aquest mestall i mon gran pare també. I d'avant, que pensi que en la família que eren els auiers. Que s'han maridat amb la dona que era arrosinaire també. I puis, també com els autres, que s'han fet un nou mestall. E els pins en que posen, que andaven almenys 20 anys en a la joma. Aquella manoita que data de l'antiguitat, que la peren lo hapjot. Aquí que fem la preparació, entre arriscle i l'otant, sur 4-20 centímetres de altura. Vam començar la primera pica a partir de primer març. En bas de la casa, que van botar un crampon de zinc i un pot de joma a recaptar la joma, la joma més propra. Que vam hausar de 2 centímetres per setmana. E a la 5a setmana que vam fer la massa. I tot l'any que vam avere 5 masses. Que causava tots els arbres la naixença d'un arbre que se troba la més exposada al costat d'un mateix temps. I així que és al costat mitjorn. Aquí camino un carro de 4 anades. Home de hebrei que tiren los zinc, que lo botem aquí, i que tornen a partir 4-20 centímetres més alt i a tal dins cada 5 anades. Al cap de l'escalota, aquí camino una noite que aquella que la peren lo raspa tot. Aquella escalota que la peren la xanca, que s'aita en un pin magre, perquè que el pin magre que era hort dur i que era més llegit en lo treballar. Aquí que la pupa que serviu també quan hi havia les cares penjades. Fèiem un pic a tau i puis que boteu un tros de ganip, a coca el ganip. A coca rentava mirar la joma dins el pot. Al cap de 600 anys que vam fer copa rasa i al cap de 2 anys que van semiar i plantar. I així que la 3a o 4a generació. En arrosinell cau en moyenne 3.500 cares cada any. Tots els anys els peix no veien pas per ell. Quan hi ha trop de reit,
eh bien, là, je ne pichais pas. Hein. En mes avril, il n'y a même pas de casque de pot. En l'estiu, quand il est bien chaud, eh bien, aquí que podem avoir discussion per la massa. Que cal ha 12.500 litres, un ta acceptable per los rendements. Après, que partiu d'autres usines. Entonces, transformada, que serviu après les pitres, els vernits, els medicaments. Que hem la som, està bé que venen nos ajudar. Han el treball d'uja manxa com nosaltres. Quan les quartes eren plenes, les dibuteuen les quartes sul cap i que se permaneu una taula dins la barrica que faniu amb tot amb les cervicales, els cervets fatigats.